La concessió que tenia a Ripollet l'empresa Sorea del grup Agbar va expirar fa 5 anys. El contracte està caducat i les pròrrogues també, però Sorea segueix operant perquè l'aigua és un bé essencial. Ripollet ho tenia tot a punt per assumir de forma pública la gestió de l'aigua, però no pot culminar el procés. Una sentència va estipular que és l'àrea metropolitana de Barcelona qui té les competències per decidir quina gestió de l'aigua ha de tenir cada municipi. I el que tenim des d'aleshores és una situació de provisionalitat per la inacció i el bloqueig exercit per la vicepresidència executiva de l'AMB, amb el senyor Antoni Balmont del PSC al capdavant. Si segueixen perpetuant aquest bloqueig, entendrem que l'únic que estan fent és afavorir els interessos de la multinacional Agbar i facilitant l'abús de poder que exerceix per perpetuar la gestió privada de l'aigua. Com Ripollet, altres municipis es troben en la mateixa situació, amb les concessions expirades o a punt d'expirar. Estem una mica en el limbo. Sant Cugat tenia un contracte signat el 1974, podeu imaginar, que va finalitzar el juny del 2019. Ripollet i Sant Cugat formen part del grup de 13 municipis que esperen una decisió de l'àrea metropolitana. Els altres 26, entre els quals Barcelona, han vist com els tribunals avalaven una nova concessió de 35 anys a l'empresa mixta Aigües de Barcelona, amb 85% de capital privat. Però la batalla de l'aigua s'estén a tot Catalunya. En l'última dècada, una quarantena de municipis n'han recuperat la gestió a mesura que expiren les concessions. La primera gran ciutat a fer-ho va ser Terrassa i l'última, fa 2 mesos, Girona. Però no és un camí fàcil. Agbar ha portat als tribunals la majoria de consistoris que volen municipalitzar el servei.